Bé, i per últim ens toca ciències socials. El que anem a fer avui en ciències socials és prou interessant. Saps per què? Perquè ens parla sobre la Terra, la Lluna i les estrelles. I això són coses que si per la nit s'assomem al balcó o eixim a la terrassa, les podem veure en el cel i comprovar totes les que ens estan explicant al llibre. Mireu, anem a posar la pàgina 84 i 85 del llibre de Ciències Socials. 8 desenes i 4 unitats, 8 desenes i 5 unitats. Vegeu? Es titula La Terra, la Lluna i les estrelles. Sí, ens fa una xicoteta explicació de que al voltant, o sigui, alrededor de la Terra, gira la Lluna, que és el seu satèl·lit. Quines paraules més interessants estem aprenent, eh? Satèl·lit. Veiem la lluna a la nit i pot tindre formes diferents. Són les fases de la lluna. Perquè si s'heu fixat alguna nit en la lluna, haureu vist que la lluna no està sempre igual. Algunes vegades està tota sencera, com si fora un cercle gegant. Altres vegades està com si fora una lletra C molt xicoteta i molt fineta. I altres vegades no la veiem. És perquè la lluna va canviant. Mireu, aquestes són les 4 fases de la lluna. La lluna nova, encara que sí vegem la lluna un poquet clareta, realment en el cel quasi no la vegem. És com si eixa nit no hi haguera lluna, però està ahí, eh? Aleshores diem que és lluna nova. Després va veient-se cada dia un poquet més, cada dia un poquet més. Quan està aixina amb esta forma, es diu que està en quart creixent. Està creixent, cada dia es veu un poquet més. Quan ha crescut del tot, tenim la lluna plena, que és redona com una pilota. I després anirà fent-se cada vegada més fineta, cada vegada més fineta, més fineta, més fineta, i això es diu quart minvant, fins que desapareixerà i no la veurem. I una altra vegada començarà a créixer i després estarà plena i després començarà a fer-se xicoteta i una altra vegada desapareixerà. I així, tots els mesos. Cada dia va canviant. Si podeu esta nit, deixeu a la finestra i mireu la lluna, a veure com està. Aneu fixant-se i ja veureu com va canviant. I intenteu adivinar en quina fase està. En lluna nova, en quart creixent, en lluna plena o en quart minvant. Llegiu també este cercle d'ací, perquè ens aprofita per a fer una de les activitats. Bé, quan ja ho tingueu, anirem a l'activitat 1, que ens diu: observa les imatges de la lluna. En quina fase veiem la lluna completament il·luminada? En esta fase és la que la veiem redona com una pilota. Mireu a veure com es diu eixa fase i escriviu així el seu nom. Després ens pregunta en quina està fosca. Fosca és oscura. Vol dir que quasi no la vegem. Mireu a veure en quina fase la lluna està fosca i apenes es veu, com si haguera desaparegut del cel. Però no ha desaparegut, Està ahí. Molt bé. Si heu llegit el cercle d'ahí dalt del principi de la pàgina, podreu fer l'activitat 2, que es diu relaciona i respon. Quin s'assembla més a la forma real de la Terra? Vosaltres sabeu com és la Terra?
I heu vist algun dibuixet en la pàgina d'abans amb els planetes, en esta pàgina que és dibuixada amb la lluna? Doncs bé, quina penses que s'assembla més a la Terra? Esta o esta? Les dos representen la Terra, però la que més s'assembla a la Terra de veritat és esta, perquè això està pla, està en un paper, i la Terra no és aixina. Ara hem de fer una fletxa depenent de quin és el globus terraqüi i quin és el mapa mundi. Encara que les dos aprofiten per a representar la Terra, els països, els pobles, els continents, els mars, tenen noms diferents perquè també tenen formes diferents. Heu de fer una fletxeta. A la següent pàgina ens parla sobre les estrelles. A més de la lluna, a la nit també podem veure les estrelles al cel. Són grans i brillants, però les veiem xicotetes perquè estan molt lluny. Se'n recordeu que el Sol també era una estrella, veritat? Si mirem amb atenció al cel, podem trobar grups d'estrelles que formen figures. Sabeu com es diu això? Les figures que pareix que formen les estrelles es diuen constel·lacions. Mireu esta, per exemple. Els puntets representen les estrelles i la línia esta no és una línia de veritat, és una línia imaginària que fa que aquestes estrelles s'assemblen a un drac. Si es fixeu bé en les estrelles del cel, podreu veure-li formes. Estigueu atents alguna nit que pugueu assomar-se a la finestra. Ja veureu. Per si no ho sabíeu, les estrelles tenen diferents colors. Hi ha estrelles que són de color roig, estrelles de color groc, estrelles de color blau. El que passa que estan tan lluny que a nosaltres ens semblen que són totes iguals, però no. A més, les estrelles creixen i les estrelles moren, com si foren éssers vius. Que estrany. Bé, ara que sabem un poquet més sobre la lluna, les estrelles, la Terra, anem a pintar este dibuix. I també hem d'escriure el nom de les coses que apareixen. Vegeu? El número 1 s'ha de pintar de color taronja, el número 2 de color verd, el número 3 de color blau, el 4 de color gris i les estrelles de color groc. I també, una vegada ho tenim pintat, hem d'escriure a aquestes pautes el nom de l'element que és. Per exemple, això què és? Clar, la lluna, doncs ací escriurem lluna. Això què és? Una... Ho escriurem ací. El que és això ho escriurem ací i això d'ací que ens dona llum i calor i que sense ell no podríem viure, escrivim aquí el seu nom. I ja estaria per avui. Totes les coses de la lluna, les estrelles i la terra són superinteressants. Si podeu, assomeu-se a la finestra una nit i observeu el cel. Si teniu sort, veureu una estrella fugaç. Aleshores tancareu els ulls i demanareu un desig. Molta sort! Adeu!